cap, no? Perquè jo veig de lluny i no... El cas és que ara tenim un problema de deute, perquè ara, en aquest canvi constitucional, sabeu qui són els primers que tenen que cobrar? Els bancs. Sabeu què significa això? Que si tu tens un deute en un centre de discapacitats i tens un deute en el banc, el primer que cobra és el banc. Claro, jo ho dia l'altre dia, doncs haurem de plantejar-nos la desobediència a la Constitució, total. El PP no ha complit un munt de lleis i no passa res. Però nosaltres això no l'anem a complir quan apleguem al govern, perquè haurem de primer veure què se paga i què no. El deute és legítim o no és legítim? Perquè un deute que s'ha fet per a fer un col·legi, un jutjat va pagar als funcionaris, doncs això és un deute legítim. Un deute que s'ha fet per a socialitzar les pèrdues de la banca, això és legítim. Això ens ha beneficiat a nosaltres. I aquestes pèrdues que s'han generat per una avarícia que ha trencat i ha fet els forats, ens han beneficiat a nosaltres? Per què tenim que pagar aquest deute? Per què tenim que pagar el deute d'un aeroport peatonal? No? No? En sèrio ho dic? Perquè a qui no ha beneficiat això? Doncs al que tenia els terrenys, que té noms i cognoms, i al que ho ha construït. I els conills que se mengen allí els cables i això, però això no us anem a contar, no? Però per què tenim que pagar això? Si només ha beneficiat al dueño dels terrenys i a qui l'ha construït. I al que ha fet l'estàtua. També. Molt bé. I al que ha fet l'estàtua. Lletja. Cosa lletja. I damunt lletja. Diu, este deute és il·legítim i lleig. Molt lleig.